I tots els sindicats educatius de l'ensenyament públic presents a la taula de negociació han anunciat que signaran el segon acord marc de millores sociolaborals i educatives. A les 12 d'avui acabava el termini per informar a Educació. Ara l'acord haurà de passar per una mesa per ratificar l'acord i una posterior signatura oficial. Els 5 sindicats presents a la mesa sectorial d'Educació signaran el segon acord marc de millores sociolaborals i educatives. El termini per fer consultes de la seva afiliació ha acabat avui i les seves bases han referendat els acords aconseguits després de mesos de negociació i 6 esborranys d'acord. Que s'han incorporat més del 90% de les nostres demandes, estem en posició de subscriure aquest acord i el que pensam és que l'únic que li falta és que s'acompleixi. Estan contents de dir que se podrà dur a terme la signatura d'aquest acord per part del nostre sindicat. Tenen clar, però, que això és només un punt de sortida. Tant de les mesures de seguretat, la posada en marxa de la LOMLOE, que ha creat molt de malestar en el món educatiu i que finalment ha tret els sindicats al carrer. I, evidentment, estarem molt pendents si qualsevol partit que entrarà en el govern a partir del mes de maig realment vulgui dur a terme aquest acord marc. Som conscients de que hi ha mancances als acords, som conscients de que hi ha moltes coses sense tancar i que per tant haurem de fer molta feina aquests propers anys per tancar i coses que no hi apareixen que també posarem damunt la taula de les properes meses de negociació, evidentment. La negociació de les millores sociolaborals han arribat després de les restriccions per la pandèmia, els canvis constants de les mesures de seguretat, la posada en marxa de la LOMLOE, que ha creat molt de malestar en el món educatiu i que finalment ha tret els sindicats al carrer. Ara aquest acord és més ambiciós que el primer acord marc. Jo crec que és molt més ambiciós, inclou moltes més qüestions que ses del pacte anterior, que en aquell pacte bàsicament el que se feia era recuperar el dret perdut de l'etapa Bausà. Alternativa Sindicat Docent també ha anunciat que donarà suport a l'acord, mentre que CIAU el considera paper banyat. A la Conselleria d'Educació es mostren satisfets que la majoria sindical hagi acceptat el nou acord. Això, afirma el conseller Martí Marc, demostra que s'ha pogut arribar a consensos per assolir millores per als treballadors. Crec que és una mesura positiva, tenint en compte que suposa donar resposta a necessitats laborals i sociolaborals dels docents i, per altra banda, suposa afegir un plantejament nou que fa referència a la creació d'una carrera professional. Nosaltres esperam a partir d'aquí fer una reunió de mesa sectorial a fi efecte de fer una ratificació formal i després fer una reunió en el consolat per donar vistiplau definitiu